Bon dia i benvinguts a una nova entrevista política. De fet, iniciem un nou cicle de les entrevistes polítiques a Ona Malgrat i ara ens hem traslladat. Aquesta segona tanda la farem des de la sala de plens de l'Ajuntament, des d'on es debaten les qüestions més importants del municipi, d'on debaten a través de les sessions plenàries els diferents grups municipals. Avui iniciem aquesta nova ronda d'entrevistes i ho fem, en aquest cas, amb el PSC. Ens acompanya en Sergio Ortín, el regidor Sergio Ortín. Sergio, què tal, com estàs? Hola, bon dia, gràcies. Avui ens acompanyes per parlar, per analitzar l'actualitat política del municipi, sobretot parlem de les àrees que te n'ocupes, sobretot també de joventut. Hi ha en marxa durant tot aquest mes de novembre d'un concurs de raps que es fan els dissabtes. Com està anant? Correcte, sí. Aquest concurs de rap, bueno, ja va començar el passat dissabte i la veritat és que va anar molt bé. La veritat, van venir molts joves de públic, vam tenir els primers 8 participants i déu-n'hi-do la sensació, fins i tot, no? Els propis joves valoraven al final del concert que s'ho havien passat molt bé. Val a dir que aquí a Malgrat també hi ha molta afició entre el jovent, no? cap a aquest estil musical del rap i del hip-hop. I també ha estat tota una sorpresa perquè inicialment no en vam tenir constància fins que vam posar en marxa la primera fase del DAC, que diguéssim ens van arribar tots aquests inputs, no? De tot aquest interès cap a aquest món del rap. I bé, nosaltres com a regidoria també volíem donar resposta a aquesta demanda, no? I d'aquí també que haguem posat en marxa, diguéssim, al llarg de tot aquest mes de novembre, els dissabtes per la tarda, aquest taller de rap. Els joves tenen, per tant, un espai, no?, de trobada i un espai, una activitat que el que fa és, doncs, animar-los, no?, a participar, a viure la vida activa de Malgrat de Mar, en aquest cas des del seu segment, el jovent. Correcte, sí. És una manera de que el jovent, diguéssim, s'impliqui, sobretot en una activitat que els agrada, no?, majoritàriament, en la qual comentava abans, hi ha molta afició, i bé, hem volgut organitzar en aquest cas un concurs de rap que respongués a les seves expectatives, no? I penso que amb aquest Rolling Raps Fest, no?, que és el títol d'aquest concurs de rap, crec que ho estem aconseguint, no? Sobretot perquè ho hem intentat professionalitzar al màxim, no?, el concurs en si, no? Diguéssim que hi ha un jurat, fins i tot, no? Cada dissabte, diguéssim, es fa com una ronda eliminatòria i disposem d'un jurat que està format, diguéssim, per alguns dels grups de més actualitat dins d'aquest món del rap, no? I llavors, bueno, es van fer aquestes eliminatòries i d'aquesta manera així finalment arribarem al dia 4 de desembre, no?, que tindrà lloc, diguéssim, la gran final d'aquest concurs de rap, no? Val a dir també que el premi, no?, que tindrà el guanyador o guanyadora d'aquest concurs de rap ja de per si és un al·licient, no?, diguéssim, de cara a engrescar els joves a que hi participin, no? Estem parlant ni més ni menys de que el jove o la jove que guanya aquest concurs de rap podrà, diguéssim, gravar un videoclip, una cançó i bé, tenir una sessió de fotos en un dels estudis amb més, diguéssim, reputació dins d'aquest món del rap, no?, que és l'estudi La Sèptima de Barcelona, no? És un estudi on tenim artistes d'actualitat dins del món del rap, com poden ser Hars GZ o fins i tot la pròpia Sofia Gavanna, no?, que han allà gravant els seus propis, diguéssim, videoclips, no? Parlant d'aquesta activitat, no?, que s'ha plantejat, Sergio, de fet, el fet que es faci durant 4 setmanes, i que és tot un mes, això fa també una mica que es vagi parlant molt, no?, és a dir, que es parli durant tot aquest mes dels joves. No sé si la idea serà aquesta també en el proper any, quan tinguem el nou any, el 2022, el fet de parlar, doncs, cada setmana, que durant tot un mes es parli dels joves, que no siguin activitats puntuals, a dir, farem pels joves això, sinó que un projecte de més envergadura, no?, és a dir, de més recorregut. Sí, efectivament, l'objectiu que té la regidoria de joventut és, sobretot, és un objectiu difícil d'aconseguir perquè després depèn de molts factors, entre d'altres dels recursos que té la pròpia regidoria, no?, per poder, diguéssim, posar en marxa activitats, no? Però un dels objectius que ens marquem és que la regidoria de joventut, al igual que la regidoria de cultura, qualsevol altra regidoria,
pugui tenir al final una programació estable d'activitats durant tot l'any, no? Que diguéssim, aquest seria l'objectiu a aconseguir. Suposo que ara que s'estan, no?, que estan treballant els pressupostos, aquí és una qüestió important, no?, el fet de tenir aquests recursos, no?, per fer aquesta programació estable. Clar, clar, correcte. Nosaltres estem lluitant per poder aconseguir el màxim possible en aquest sentit, però bueno, al final aconseguim el que aconseguim i tinguem el pressupost que tinguem en el cas de joventut, sobretot, vull dir, aquest objectiu, aquesta idea hi és, no? I anirem treballant en aquest sentit. Parlem d'altres qüestions, però que també ens relacionen, ens vinculen amb els joves. De fet, tenim aquí a tocar el mes de desembre, tenim a tocar el pont de la Puríssima i, en aquest cas, a Malgrat de Mar és parlar de la festa major d'hivern, de la festa major de Sant Nicolau. I una també de les activitats tradicionals és el concert Sant Nicolau. De fet, ara fa pocs dies des de l'Ajuntament anunciàveu quins seran els grups que hi actuaran, oi? Correcte, sí, sí, fa qüestió de pocs dies ja es va anunciar que en aquest Sant Nicolau d'enguany actuaran els grups Marcel i Júlia i Coers, no? Són dos grups que, bé, hem agafat aquests grups per la seva trajectòria, perquè són grups també que tenen un missatge reivindicatiu a través de les seves cançons, no? En el cas de Marcel i Júlia, per exemple, el missatge reivindicatiu va en la línia de criticar totes les actuacions que s'estan duent actualment contra el medi ambient, no? Diguéssim, totes aquelles males pràctiques que fa que ens trobem amb aquesta situació, no?, de canvi climàtic, de que estem perdent molts ecosistemes, no? I en el cas de Marcel i Júlia, justament el missatge va en defensa, diguéssim, del medi ambient i sobretot de la sostenibilitat, no? Que penso que són temes que moltes vegades es parla molt en els mitjans de comunicació, però sembla que no els hi donem la importància que mereixen. És, no?, una manera d'arribar, per tant, amb aquest missatge als joves, no? Correcte, sí, sí. Hem de pensar que els joves ja de per si, o almenys la majoria d'ells, ja estan força compromesos, diguéssim, amb totes les injustícies que estem vivint actualment com a societat, i penso que m'interessa també potenciar grups que tinguin aquesta línia, no?, de denúncia a través de les seves lletres, de les seves cançons, de totes aquelles coses que com a societat farien bé a replantejar-nos de que, bueno, no, que no podem continuar en aquesta línia, no? I en el cas de Coers també té un caràcter reivindicatiu important, perquè bé, Coers és un grup que és un grup, diguéssim, de reggae amb més projecció, no?, actualment a nivell estatal, però a part d'això, que també és un fet destacable, no?, de cara a haver pensat en ells perquè vinguin a aquest Sant Nicolau, i el tema de que també a través de les seves cançons Coers pues, també fan una denúncia de les injustícies socials i tanmateix ells tenen un missatge molt, molt vitalista, no? Tenen una manera de viure la vida a través de les seves cançons, que és també molt, molt destacable i molt positiva, i és també un argument pel qual també hem pensat en aquest grup per aquest Sant Nicolau d'enguany. Doncs suposo que també ja està tot a punt, no? I la gent que es vulgui apuntar, perquè en aquest cas s'ha de fer una inscripció prèvia, oi? Sí, correcte. Per, diguéssim, la gent que es vulgui apuntar haurà de fer reserva d'entrada a través d'Antàpolis. Les entrades es posaran disponibles per reservar a partir del dia 15 de novembre. I a part també comentar una altra cosa important a tenir en compte, que aquelles persones que vulguin anar al concert hauran de portar també el seu passaport Covid, perquè actualment per poder accedir a concerts a peu dret i en espais tancats és també un requisit obligatori. Abans de parlar d'altres qüestions i també breument, m'agradaria parlar-li de com està la tramitació pel futur Espai Jove. Bé, amb l'Espai Jove continuem treballant. L'avantprojecte pràcticament ho tenim ja finalitzat. Vam fer dos tallers, diguéssim, participatius amb els joves. Un concretament consistia en la ideació, diguéssim, d'un mural, i l'altre consistia en la ideació del futur mobiliari d'aquest Espai Jove. Bueno, són uns tallers que va costar que els joves participessin, perquè penso que el tema de la participació i ja de per si amb els joves sempre costa, però bueno, diguéssim que aquells joves que van participar doncs van gaudir d'aquest taller i els hi va resultar molt, molt profitós, no? Que al cap i a la fi és el més important, no? Al final. És potser un repte aquest pel proper any, pel 2022, el fet de fer alguna cosa perquè els joves s'impliquin més? Sí, vida del poble. Sí, clar, és sempre un repte que està ja present, no? Que bueno, que és el que deia, no? En el cas dels joves, fins i tot
sempre costa més perquè de vegades participin en segons quines activitats, però bueno, nosaltres no ens rendim i continuem treballant per aconseguir-ho algun dia, no? Que els joves realment se puguin implicar en molts aspectes, ja siguin activitats o d'altres aspectes de la vida social del nostre poble, no? I bé, deia això, no? Que l'avantprojecte pràcticament ja ho tenim finalitzat un cop han passat aquests dos tallers de participació, i ara, de cara a principis de l'any que ve, doncs encetarem el projecte executiu, que diguéssim que ja serà el pas previ o últim pas, diguéssim, de cara a dur a terme la reforma que s'ha de fer de l'espai de la Immaculada, no? Que serà el futur espai jove. Si parlem així molt breument de calendaris, potser ja l'any que ve podria estar, a mitjans o finals de l'any que ve, podria estar aquest espai? Sí, nosaltres en el pressupost ja estem treballant perquè en el capítol d'inversions es reculli, diguéssim, una partida per tal de poder arranjar l'espai jove. Nosaltres treballem amb aquesta previsió, no? De primer finalitzar el projecte executiu, que això serà a principis de l'any que ve. Un cop finalitzat el projecte executiu, el següent pas i últim i més important serà, diguéssim, dur a terme tot l'arranjament de la Immaculada, no? I la idea és això, no? De que en l'últim trimestre de l'any que ve de poder disposar de la Immaculada, i després el gran repte serà com dinamitzar la Immaculada, no? Serà una altra fase del, no, del procés. Clar, serà una altra fase, però bueno, en la qual ja hi anem pensant, no? Perquè penso que s'ha d'anar pensant, no? Perquè ja ho tenim pràcticament a tocar, no? I en aquest cas, bueno, estem valorant a veure si inicialment, no? Haurem de començar també de poc a poc, doncs si potser amb els educadors del DAC d'anar començant a dinamitzar aquell espai, i ja més endavant ja es veurà també com... I en un minut, Sergio, no tenim més temps. Hi ha el congrés extraordinari del PSC, que serà el 18 i 19 de desembre, una mica des de Malgrat de Mar, com ho afronteu? Bé, és un congrés en el qual els socialistes malgratencs estem molt, molt entusiasmats, també perquè hi haurà un relleu, diguéssim, en la primera secretaria del nostre partit a nivell nacional. Miquel Iceta deixa la primera secretaria i el seu substitut, bueno, serà en Salvador Illa, no? En aquest cas, en aquest congrés, el que es farà és, sobretot, avalar, no? L'elecció de Salvador Illa. I la veritat és que, bueno, Salvador Illa és una persona, ja ho ha demostrat, és el ministre de Sanitat, no? Durant aquests primers anys de pandèmia que van ser tan complicats, i ara com el cap de l'oposició del Parlament de Catalunya, no? Ha anat demostrant una vàlua, té tota una trajectòria al seu darrere, ell també ha estat, va ser alcalde de la Roca del Vallès, si mal no recordo, vull dir, ell té una trajectòria municipalista i també una trajectòria d'àmbit estatal i autonòmic, no? I pensem que és la persona que realment pot dirigir el partit sense cap mena de problemes i que és el millor candidat que tenim en aquests moments. Sergio, gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a vosaltres. Doncs fins aquí l'entrevista política d'aquesta setmana. Us esperem la propera setmana amb una nova entrevista política des de la sala de plens.